Quien lucha en el acierto o en el error, se enamora del cambio social, se considera revolucionario, tiene que tener el problema, el riesgo de la muerte y de la prisión, como una de las eventualidades. Pero el hombre es raro, hay gente que arriesga la vida en un auto a 300 kilómetros, arriesga la vida por una causa hermosa, parece más racional. Hi ha moments que pensem que va, que el pati està mocant, no tenim put, que tots els anys lluites s'han perdut, que ve temps de feixisme ens han matxacat tan veiem venir quasi muntatges i lleis i de mentre anem fent, esperant quins seran següents companys, la impotència odi, quan prou encara que ens dol a què hem arribat format amb aquesta realitat, no? Plorarem moltes vegades hasta igual de clar que ens tornem a aixecar per lluitar o no, no he de que això sigui el de sempre. Podem esperar que arquin l'agenda, se'n pensen i s'apetra poc a poc. Pas a pas, pedra a pedra, farem més gran la petita esquerda, farem gran aquesta petita esquerda. Farem més gran la petita esquerda, sí, anem a parer, sí. Teixir, crear autodefensa, crear la nostra defensa, teixir, la nostra autodefensa, teixir i crear la nostra autodefensa. Pensa d'estar, continuar el que fas, la conseqüència de l'enciar, superar la censura, tancar amb aquesta cosa mítica, autocriticar, cal ser, no és aquí col·lega i jo intento fer amb classe. Transmeses una base a moviment des dels bars, no des dels escenaris. Temps que no creiem en super. Som militants que han ser constants, amics i projectes entre mans, ganes de fer mal amb aquest tot. De coordinació, i construir contra poder, superessència del moment donar temps al temps. Som conscients que dels errors, de l'acció, de la traïció, la gran traïció, la fossa del franquisme, a l'abisme on escotonem, aprenent a odiar, crear i podem afirmar el fas massa consensual, o pacte social evolutiu natural, del ja n'hi ha prou, radical, tot i construir aquí un demà diferent, i sortir del camí s'han fet seguir més lluny, creure un instrument de la transformació, resistència, passió, organització. Yo no traicioné a un jovencito. Por eso para mí,